sisplau, obriu les traus. Glòria segueix sent gris i degradada com fa tants anys. Ara tenim en construcció un monstre del disseny que ens costa a tots 100 milions d'euros, però no tenim res del que hauríem de tenir si l'Ajuntament hagués complert els seus compromisos, firmats i aprovats l'any 2007. Això ha estat una immensa estafa. Per què ho diem? Doncs veiem-ho. Però Glòries és gris, de ciment postís, el tortell dempeus i el trànsit arreu. Hi ha l'exposició que costa 1 milió i els veïns mirant sofàs buits i equipaments ni un. Aires tèrboles, grosses tòxiques que ens ataquen els pulmons, olors fètides, olors putrides, que veïns patim, ai que no ens en sortim. Hi ha venda il·legal i prostitució informal, contaminació brutal. Ves per on cap equipament social. Veureu els polítics signant plans que no compliran. Cantem ensumant cara al vent, quina catipent. Taulades d'amiant, grapadora amenaçant, un mercat sense encant. És tot el bestiar que Glòria es pot trobar. Com enyorem aquí, més gran estat, accés, grapadora sí, ni més ciment, d'utiplem, biblioteca no, ni guardaria on està, residència quan serà, i l'escola quan s'aixecarà. Fums, patògens, detritus càustics, sorolls molestos, bosses de plàstic, quin fa més. Però Glòries és gris, de ciment postís, el tortell dempeus i el trànsit arreu. I ara exposició que costa 1 milió i els veïns mirant sofàs buits i equipaments ni un. Els compromisos són paper mullat, els compromisos són paper mullat. Per què diem que a Glòries ens han fet una gran estafa? Doncs perquè al firmar el compromís de l'any 2007, els barris van fer grans sacrificis. Tenir menys zona verda de la que es preveia abans, 1.000 pisos més dels previstos, acceptar equipaments de ciutat ocupant grans espais, acceptar un esquema general que no era el nostre, també d'altres. Els sacrificis van ser a canvi de que es fessin uns determinats equipaments de barri en un calendari concret, que el mateix Ajuntament va dir que era realitzable. Per exemple, la biblioteca, que segons el compromís firmat tenia que estar funcionant ja aquí des de principis d'any. Per què no hi és? Doncs perquè no han volgut. Han anat allargant i allargant el tema cada vegada més, amb excuses variades, i al final ens han sortit amb la mentida de que no es fa per la crisi. No és veritat. No l'han feta perquè no han tingut voluntat política de fer el que van signar. No han volgut complir, no ho podem perdonar.
I ara, si volem biblioteca, la tenim que muntar al carrer, com aquesta pobra gent. A él lo está asistiendo, ¿no? Ya lleva 3 meses esperando para la prisión, ¿no? Más que el enfermero. Calma. Ja llegarà. Doncs aquí, en aquest solar, està previst construir un centre d'assistència primària, un ambulatori, aquí entre el carrer Bolívia, ciutat de Granada. També hi ha d'anar una llar, diguem, d'aquestes tutelades per gent gran. I, bueno, de fet, inicialment només estava previst fer el que és l'ambulatori. Posteriorment es va afegir el de les vivendes tutelades, que vam considerar que podia ser interessant. El que ha fet això és, va endarrerir ja d'entrada el projecte que inicialment estava previst construir-lo entre 2008 i 2009. A partir d'aquí, a més, l'Ajuntament va introduir una altra variable, que és fer el de la grua. El traspàs de la grua representa fer unes quantes plantes més de pàrquing, que ha provocat que això encara s'allargui fins a final de 2010. Que estava previst ara a l'inici de 2011 començar a construir. Estem en aquesta data i encara no s'ha mogut una pedra. Ara, les últimes notícies, el que ens diuen és que això té previst que es construeixi a partir del 2011 cap endavant. Igual es finalitza cap al 2013 si és que realment comencen a construir. Tomo dos, en serio. Pues encara me pega, uy. 33, 44, 55, 66, una tosa. Poco bajo, ¿eh? Poco bajo. Sí. Buenas tardes. Hola, senyor alcalde. Que tenen que començar, no sabem si l'any que ve o d'aquí 20 anys. Han de començar encara. Repartiment d'habitatges, facin cua. Teniu el clauer. Un clauer. Aquí teniu el clauer del banc de Sant Andrés. Que funciona els pisos, perquè poseu unes claus i d'aquí uns anys ja podreu vindre aquí a... D'aquí uns anys? Quan els nens tinguin fins a 25 anys ja tindreu el pis. Fins a 25 anys, no? I mentrestant? Mentrestant teniu que anar a sota el podi. Bueno, vaja, no era potser el que ens esperàvem, però... I aneu de pressa que hi ha més gent que... Vale, no. Moltes gràcies. On hi havia el bosquet dels encants, i ara hi ha una muntanya de terra, hi ha d'anar habitatge social, ja que el terreny és municipal. Les obres ja haurien d'estar avançades, però no estan ni començades, i a més hi volen fer una part important d'habitatge privat. Reclamem que tots aquests habitatges siguin realment públics i socials, que siguin harmònics amb l'Eixample, que n'hi hagin pels veïns dels barris del Glòries, i que ja es comencin a fer. Fa dècades que volem eliminar aquesta barrera, aquest estar contra la paret, que volem tenir unes Glòries normalitzades, amb poca contaminació, sense barreres, a nivell humà. Si els barris vam acceptar grans sacrificis l'any 2007, va ser perquè l'Ajuntament ens va assegurar i firmar que l'any 2013 estaria ja tot aquell tortell enderrocat i estarien fets els túnels que l'han de substituir. Doncs ja ho veieu, han fet algunes coses cosmètiques, però del veritable enderroc i dels túnels no hi ha projecte consensuat ni aprovat. Per què? Perquè han anat endarrerint moltes vegades el tema amb excuses vàries, incomplint de forma reiterada i escandalosa els terminis que ells van fixar. Podíem acceptar alguna desviació del calendari aprovat, però varis de diferència és imperdonable. Ens han estafat. Els veïns seguim de cara a la paret, i seguim així i podem estar moltes dècades més. No ho acceptem. Exigim a tots els que van firmar i aprovar el compromís de l'any 2007, pràcticament tots els partits, que consensuïn el projecte amb els barris aquest any, i que d'aquí un any l'enderroc total ja estigui en marxa de veritat. I mentre ells no compleixen, els veïns i veïnes ens anem empassant un nivell de contaminacions fora de tota normativa i que està demostrat que ens treu més d'un any de vida. Van dir que posarien una unitat per mesurar la contaminació, però ara tot són excuses. Ells no tenen pressa, tenen altres prioritats. Prefereixen que no es conegui la veritat. Però els que ens mengem tota aquesta porqueria som nosaltres i diem prou.
L'existència dels barracons provisionals on està ubicat el CEIP en Cans demostra per si mateix el grau de necessitat i prioritat que té la construcció de l'escola bressol i el CEIP previst al solar de Consell de Cent Cartagena en el compromís per Glòries. Segons el calendari aprovat, la construcció de l'escola havia d'iniciar-se a principis de 2011 per estar disponibles a final de 2012. Les darreres informacions, abans de les retallades de la Generalitat, situen l'estiu de 2013 al final de l'obra. De moment, només hi ha aprovat el pla urbanístic, primer pas que ha de permetre que l'Ajuntament posi a disposició de la Generalitat el solar per construir-hi l'equipament que el veïnat està reclamant. Per altra banda, ens preocupa la situació actual de l'escola als barracons, ja que al pati i a l'hort de l'escola s'hi ha detectat amiant i va caure un tros de teulada d'uralita. L'AMPA i les associacions veïnals estan a l'aguait de que es compleixin els compromisos assumits per l'Ajuntament. Però Glòries és gris, de ciment postís, el tortell dempeus i el trànsit arreu, i ara exposició que costa 1 milió i els veïns mirant solars buits i equipaments ni un. Els compromisos són paper mullat, els compromisos són paper mullat.